Molt bona tarda. Passem a fer públics els acords del Consell Executiu d'avui, amb un horari que no és l'habitual. M'acompanya el Consell de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, que després també els informarà d'acords referents al seu departament. En primer lloc, el Consell Executiu ha aprovat un acord per fer efectiu el retorn parcial de part de la paga extra del mes de desembre de 2012 als empleats públics. Un cop aprovats els pressupostos de la Generalitat per aquest any 2017, i tal com es va acordar l'any passat a la mesa de negociació de l'empleat públic de l'administració de la Generalitat, el govern abonarà al personal del sector públic un 34,42% de l'import deixat de percebre, corresponent a 63 dies de paga extraordinària, que s'acreditarà a la nòmina d'aquest mes i que suposarà un desemborsament de 225 milions d'euros per part del govern. Aquest abonament s'efectuarà a tot el personal al servei de l'administració de la Generalitat, llevat del funcionari interí dels cossos de l'administració de justícia, que resta exclòs de l'acord perquè ja la van recuperar el passat mes de novembre. Així farem compliment de la resolució del Parlament de Catalunya que instava a la recuperació d'aquests drets laborals, també a l'acord de la Mesa General, que abans he fet referència, i a la devolució del percentatge restant, que és d'un 20,77% més, es farà l'any 2018. El govern ha aprovat una prestació econòmica dirigida a persones amb discapacitat que té per objectiu contribuir a cobrir les despeses ocasionades per l'adquisició de productes i actuacions que promoguin l'autonomia personal i contribueixin a millorar la qualitat de vida i fomenti la inclusió social, una prestació que s'emmarca en el programa d'atenció social a les persones amb discapacitat, el PUA, que l'any passat ja va beneficiar a prop de 2.000 persones. El 2016 el govern hi va destinar 1,3 milions d'euros a aquests ajuts que enguany s'incrementen fins a 2,5 milions d'euros. El percentatge de la prestació s'establirà en funció dels ingressos econòmics de la persona, així com les seves condicions socials. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies publicarà l'ordre de la convocatòria que incorpora el catàleg de productes i d'actuacions, que inclou també prestacions per mobilitat i transport per l'autonomia personal i per la comunicació. El govern aprova la creació del Col·legi de Criminòlegs de Catalunya per tal que els criminòlegs titulats tinguin el seu propi col·legi professional. Fins ara només es podien col·legiar al País Valencià i Astúries. L'existència d'aquest col·legi permetrà que regeixin per unes normes deontològiques i de control comunes. Ara, el Parlament de Catalunya s'haurà de pronunciar sobre l'interès públic de l'existència d'aquest col·legi i si dona el seu vistiplau, el govern podrà aprovar un decret que ja serà l'últim pas necessari per a la creació del uh, col·legi. L'article 125.1 de l'Estat d'Autonomia estableix la competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya en matèria de col·legis professionals i quin és el procediment de creació, que és el que ara, com en d'altres casos, en els darrers anys hem anat seguint. El govern amplia la representació a l'exterior amb el nomenament dels primers delegats a Varsovia, a Ginebra i a Copenhague. En aquest sentit, el Consell Executiu ha nomenat Manuel Manonelles, delegat a Ginebra, Francesca Guardiola, delegada als Països Nòrdics, i Evadela Kruik, delegada a Polònia i als Països Bàltics. Tenen vostès la nota de premsa que els adjuntem, els currículums i les trajectòries eh, professionals de totes tres eh, persones que contribuiran a reforçar la xarxa de les oficines del Govern de la Generalitat a l'exterior en aquests concrets territoris que ara els esmentava. El govern acorda crear l'Observatori d'Avaluació de l'Ús d'Animals en Circs. La seva funció és avaluar les condicions en què s'utilitzen en circs els animals que no pertanyen a fauna salvatge i que, per tant, no resten especialment prohibits per la llei 22-2015. Aquest ENS, l'Observatori, ha d'estar integrat per representants dels àmbits científics i acadèmics de l'atologia, veterinària i zoologia, col·legis professionals de l'advocacia i veterinaris, en eh, compliment de la llei, com deia, 22 barra 2015, que prohibeix els espectacles de circ amb animals que pertanyen a la fauna salvatge. Aquest organisme s'encarregarà d'elaborar els protocols científics per determinar el grau de benestar dels animals, analitzar les condicions en què se'ls utilitza i fer públiques les seves conclusions. La Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural del Departament de Territori i Sostenibilitat ha de donar el superadministratiu i tècnic pel desenvolupament de la funció de l'Observatori. Un acord que perfectament podria haver explicat el conseller del RAM. Aquí ara mateix passo la paraula endavant. Molt bé, moltíssimes gràcies. Amb aquest acord complim l'última modificació de la llei de protecció dels, dels animals i considerem que en aquest àmbit concret Catalunya pot continuar sent referent en defensa en protecció dels drets dels animals. I el segon acord del qual eh, vull retre compte és l'inici de, de la redacció de l'Agenda Urbana Catalana. Aquest és un gran projecte, un projecte estratègic de, de país. La nova agenda urbana catalana vol ser un document marc que llisti els principis objectius per al desenvolupament sostenible de les nostres viles i de les nostres ciutats durant la propera dècada. És una expressió del compromís del Govern de Catalunya amb les directrius de Nacions Unides sobre la sostenibilitat ambiental, social i econòmica. Saben que des del govern de Catalunya vam tenir una participació molt activa a la cimera Hàbitat 3, que va tenir lloc a Quito, i que allà, a Quito, ens vam oferir per ser prova pilot d'aquesta nova agenda urbana que es va, que es va eh, acordar. Estem parlant de diversos eh, blocs, estem parlant de sis blocs concrets, de salut, amb aigua, aire, alimentació i sanitat, de benestar, habitatge, cohesió, qualitat i pobresa, de dret a la ciutat, oportunitats, serveis, energia i inclusió, de prosperitat, treball, coneixement, turisme i ensenyament, de territoris integrats, equilibrats, sostenibles, connectats, resilients i, en darrera instància, de governança eficient, transparent, integrada i segura. Si s'hi fixen, té un abast eh, transversal, ens interpel·la a diversos departaments, i és una visió, insistim, estratègica de com ha de ser el futur de les nostres ciutats i de les nostres, i de les nostres viles. Per tant, volem que eh, aquesta agenda catalana tradueixi els grans principis de l'agenda mundial. I per fer-ho vàrem signar un acord amb Habitat 3, amb UN Habitat, el vaig signar jo mateix com a conseller en representació del Govern de Catalunya amb el secretari general d'Habitat 3, amb Joan Clos per tal que eh, Nacions Unides faci la supervisió i ens ajudi a l'hora d'elaborar, de redactar aquesta agenda. Aquesta agenda no serà un document de principis més, sinó que aquesta agenda serà estratègica en les seves con con eh, conclusions i vinculant per totes les administracions, perquè d'elles se'n derivaran polítiques públiques, noves lleis, finançament i plans estratègics concrets. Per garantir el seu èxit, la seva elaboració ha de implicar diversos sectors socials i ha de comptar amb el consens de totes les administracions. I per aquest objectiu crearem, constituirem una assemblea urbana de Catalunya integrada per representants de tots els departaments de la Generalitat de Catalunya, dels ajuntaments, diputacions, entitats municipalistes, així com per membres del teixit associatiu ciutadà català i del sector productiu. Fixarem uns objectius que siguin efectivament qualificables, quantificables, monitoritzables i avaluables. Catalunya no és una nouvinguda en aquest debat, hem fet i continuem fent molta feina per adaptar els nostres instruments legislatius i de planificació a aquests reptes. I per això fem la llei del territori, la llei del canvi climàtic, la llei de l'arquitectura. Per tant, amb l'acord d'avui, fixem, donem, plantegem un tret de sortida per posar-nos al costat de Nacions Unides i dels governs del món també per aplicar les noves polítiques de desenvolupament sostenible. I ho deixo aquí. Molt bé. Consellera, Portabel. moltes gràcies. Restem a la seva disposició per les preguntes. Endavant. Sí, jo voldria fer-ne una a cadascun dels consellers, el conseller de Territori, sobre les, els anuncis de, dels pressupostos generals de l'Estat d'avui, la rebaixa en les inversions, quina valoració en fa el govern una setmana després de, de la visita de Mariano Rajoy prometent inversions a Catalunya i per la portaveu voldria demanar per la decisió del Constitucional de suspendre, tal com havia impugnat el govern espanyol a través del Consell de Ministres divendres, alguns dels preceptes del, dels pressupostos de la Generalitat. Quins efectes té i si això pot aturar els preparatius del referèndum? Molt bé. Aquests pressupostos suposen una desautorització rotunda, severíssima, dels compromisos que va adquirir el president Rajoy la setmana passada. De fet, avui el seu ministre d'Economia, d'Hisenda, el seu ministre d'Hisenda, desautoritza el president Rajoy. Li diu, res del que vas plantejar la setmana passada a Catalunya no queda reflectit amb la intensitat ni amb la quantitat amb allò que et vas comprometre. Aquest és el resultat. Per tant, és una desutilització rotunda. Estem parlant, diguem-ne, del següent. Saben que hi ha un deute pendent, nosaltres l'hem quantificat com a govern de Catalunya, de més de 10.000 milions d'euros eh, teòricament acordats, compromesos per l'Estat, en carreteres, en ferrocarrils, en corredor mediterrani. Dels 1.781 milions pendents en carreteres, aquests pressupostos només en contemplen 193 dels 2.588 milions d'euros pendents pel corredor mediterrani, aquests pressupostos només en contemplen 75. I amb un any de retard, ens diuen que el bypass entre Vilaseca i l'Hospitalet de l'Infant entrarà encara un any més tard de l'últim retard que va plantejar el ministre de Foment. Dels 4.866 pendents en Rodalies, només se n'incorporen 397. I recordem que d'aquests 397, 120 són per la primera fase de l'accés a l'aeroport. Ens diuen que volen que treballem plegats en l'àmbit de rodalies. Una altra vegada els 132 milions d'euros que l'Estat hauria de transferir a la Generalitat de Catalunya perquè nosaltres poguéssim pagar l'operador, pagar Renfe, tampoc no hi són. Una altra vegada no hi som. Parlem molt ràpidament d'algunes partides. A DIF, si l'any 2016 hi havia 336 milions, aquest any, que és l'any de les promeses, que és l'any d'un compromís extraordinari del president Rajoy, és l'any que ens explica que hi haurà 1.800 milions durant aquesta legislatura, de 336 a 304. Renfe, si l'any 2016 hi havia 140 milions, ara n'hi ha 93 milions que vol dir una davallada de, del 34%, i amb Seitza, que és l'empresa que du a terme, per exemple, la llançadora Cap al Prat, s'ha passat de 182 milions a 158 milions. Estem parlant d'uns incompliments flagrants. Per tant, acabo tal com començava. És una desautorització rotunda del mateix president Rajoy. Torno a insistir. Avui Montoro bàsicament diu res del que vas eh, explicar, del que et vas comprometre a fer a Catalunya, no s'acabarà incorporant ni complint. Per tant, quan nosaltres eh, dèiem que hi havia un dèficit clamorós de credibilitat i confiança, això ho podem afirmar amb rotunditat només una setmana després d'aquells pretesos compromisos adquirits pel president del govern espanyol. La, la impugnació i la suspensió de determinades partides dels pressupostos de la Generalitat són la previsible resposta del govern de l'Estat davant d'una demanda que és majoritària i que genera consens a Catalunya, que és la d'un referèndum. En relació a això, el govern manté intacte el seu compromís, manté intacta igualment la voluntat de diàleg i d'acord amb el govern de l'Estat i per sobre de tot, manté intacta la seva defensa del referèndum com una eina democràtica recolzada per una majoria molt transversal de ciutadans i ciutadanes, com vèiem també fa pocs dies, per exemple, amb la darrera enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió. Permet, eh, conseller de la Presidència, no, una, una dada que, que no és subratllada i que és molt important, és la tercera xifra més baixa en inversió pública a Catalunya des de l'any 2001. Aquests pressupostos suposen això, d'unes expectatives que es van generar d'aquesta pretesa pluja de milions a la tercera xifra més baixa pressupostada des de l'any 2001 i amb uns nivells de compliment que són, que són baixíssims. Eh? Recordem el nivell d'execució que té el pressupost de l'any 2015, que va ser el 71% a Catalunya, a Madrid el 128% d'execució dels pressupostos de l'any 2015 estem parlant d'aquestes xifres concretament. Uh, perdó. Sí, el govern té marge per convocar, per fer el referèndum, malgrat aquesta suspensió de la ressenya i de les partides? Gràcies. Insisteixo en el, el que deia fa un moment. Estem parlant de la suspensió d'unes partides que uh, parlen de processos electorals i processos uh, participatius és evident que aquestes són unes competències del tot estatutàries que té aquest govern plenament reconegudes i unes partides que, a més, habitualment formen part amb tota normalitat dels, dels pressupostos del propi, del propi govern. Mantenim allò que és un pols democràtic, 100% democràtic, plantejant la necessitat d'un referèndum com a eina més democràtica per decidir col·lectivament sobre el nostre futur, un plantejament que eh, descansa sobre una majoria molt sòlida, no només parlamentària, sinó social. Allò que genera consens a Catalunya, quan es pregunta a la ciutadania, és el referèndum. Com a govern estem plenament compromesos, com no pot ser d'una altra manera, amb el, tot allò que forma part del pla de govern i amb els mandats parlamentaris aprovats a aquesta legislatura. Sí, aquí a les cabines de ràdio hi ha una pregunta també per la, per la portaveu. Eh, li voldria preguntar què opina el govern del fet que la Fiscalia de l'Audiència Nacional hagi demanat informació i hagi requerit tota la documentació i els contractes a les empreses que estarien col·laborant amb la Generalitat en el disseny de les estructures d'estat i, i també per una informació de la setmana passada relacionada d'alguna manera a la Fiscalia, en aquest cas de, de Catalunya, que també està investigant la campanya del govern per incentivar el registre de catalans a l'exterior, que ho veu com una manera d'incentivar el vot també en un possible referèndum. Gràcies. Miri, nosaltres el que no acceptarem de cap de les maneres és que es vulgui crear la més mínima ombra de dubte sobre l'actuació del govern de la Generalitat. Una actuació que s'ajusta totalment a dret i a la llei i que, com deia fa un moment, és conforme al pla de govern i els mandats parlamentaris. Pot, i de fet sembla que existeix, un grup de persones a Fiscalia que analitza els moviments, que analitza les actuacions o les declaracions del conjunt del govern. Doncs els donarem molta feina, perquè feina en fem molta, treballem i també, com és evident, fem declaracions, ens expliquem de la millor manera que sabem i això ho, ho, continuarem, ho continuarem fent. No ens sembla que aquesta sigui en absolut la manera d'enfocar les coses per la via de la judicialització constant i, com deia, volent infondre dubtes sobre allò que és una actuació plenament ajustada a dret del govern de la Generalitat. Des d'aquest punt de vista estem absolutament eh, tranquils, però entendran que també estem indignats perquè la voluntat eh, és aquesta. I això val per aquestes investigacions a nivell de, de determinades empreses que hem conegut per algunes d'aquestes empreses i per vostès com a mitjans de comunicació, nosaltres no hem rebut cap requeriment, com també pel que fa a la campanya, vostè em preguntava també, per la campanya informativa sobre el registre dels catalans a l'exterior, una campanya que ja va ser anunciada precisament en el moment en què es va formalitzar un acord entre quatre departaments de la Generalitat en relació als serveis que s'ofereixen a les persones, els catalans i catalanes residents a l'exterior. Aquest registre és una eina que funciona des de l'any 2014 i en plena normalitat, com a govern, difonem quins són aquests serveis, quins són aquests avantatges o beneficis de totes aquelles persones que es puguin inscriure en aquest registre. Insisteixo, màxima tranquil·litat, però també un avís que no consentirem que es vulgui instal·lar una un determinat imaginari sobre l'actuació d'aquest govern, que és ajustar de dret, insisteixo. Què més? Sí, consellera. Hola. Endavant. Sí, no, jo volia insistir en el que ha preguntat abans la companya sobre quin és el marge del, del govern per organitzar el referèndum, sobretot quan la resolució del Tribunal Constitucional, entre moltes coses, diu que si abstenguen d'iniciar, tramitar, informar o dictar acuerdo alguno sobre la disposició, bla, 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 per fer el referèndum. És que jo no acabo de veure si realment encara hi ha alguna manera de començar aquests preparatius, sobretot tenint en compte que la suspensió és per cinc mesos i que ens n'anem amb tot això al mes d'agost. Nosaltres aquesta notificació, aquest advertiment, no l'hem rebut, lògicament eh, encara, però eh, per allò que hem pogut ja llegir, ens sembla que és un advertiment en la línia de tots els anteriors. L'única cosa que varia és que s'amplien els destinataris d'aquest eh, advertiment, no només, no només, als membres del govern, sinó també a d'altres càrrecs eh, del govern amb responsabilitats en l'àmbit de la intervenció, de la contractació, o dels, o dels pressupostos. Quan rebem aquest advertiment, doncs, lògicament podrem valorar eh, el, el, el seu abast. Però vagi per endavant, com he dit abans, com continuem eh, reiterant, que aquest govern té un compromís que és absolutament sincer i absolutament eh, explícit amb tot allò que forma part dels nostres compromisos de govern i dels mandats eh, parlamentaris que emanen de discussions i d'acords majoritaris en el Parlament de Catalunya. Un d'aquests acords parlamentaris fa referència al referèndum. Mantenim la voluntat d'acord, de diàleg, de negociació, de pacte amb el govern de l'Estat i ens sentim carregats de raons i d'arguments i recolzats, no només per una majoria parlamentària, que això ja és molt important, sinó també per una majoria ciutadana, del tot transversal. Permetim que insisteixi, 3 de cada 4 catalans volen un referèndum i aquesta majoria social que existeix és transversal, de passa les costures de les ideologies i dels partits polítics, per això diem que el referèndum és allò que més consens genera a Catalunya i el govern de l'Estat faria bé d'escoltar aquesta demanda democràtica de la mateixa manera que l'escolta el govern de la Generalitat. Sí, jo, jo volia preguntar a la, a la consellera eh, Monté, el govern de, de la Generalitat s'ha solidaritzat en diversos moments i en diverses ocasions amb les persones que van ser condemnades pel 9-1, precisament d'aquí una estona també ho faran amb el senyor Oms, que, que farà una conferència no gaire lluny d'aquí. Jo li volia preguntar un petit detall que, que potser se'ns ha escapat eh, dins d'aquestes condemnes. Hi ha també una multa, una multa que més o menys és de 30.000 euros per cada un dels, dels encausats. Vostès em en podrien dir qui pagarà aquesta multa, donat que aquests senyors, quan va haver-hi el 9-N, formaven part del govern de la Generalitat. Gràcies. Sí, efectivament, totes quatre persones formaven part del govern de la Generalitat. Això explica el suport absolut, total, unànime, que tenen per part d'aquest govern, que és continuador d'una determinada tasca. Sap vostè que estem davant d'unes sentències, només una és ferma, no ho són les altres tres, tenen recorregut judicial, com ja han anunciat ells mateixos. Les penes econòmiques són de caràcter personal, però el que sí que li puc dir és que, de fet ja s'ha anunciat, és públic, que hi ha la voluntat des de l'àmbit cívic, des de les entitats sobiranistes, d'abordar aquesta qüestió a partir dels instruments que estimin, que estimin convenients i és evident que com a govern qualsevol iniciativa de suport del tipus que sigui està ben vista. Entenc que és això el que em pregunta. de l'actuació de la Fiscalia de l'Audiència Nacional demanar informació a les empreses tecnològiques no, que donen suport al govern. M'agradaria saber si el, el govern tem quedar-se sense la cobertura d'aquestes empreses i si això pot afectar la celebració del referèndum. Doncs jo els deia abans que tenim absoluta tranquil·litat respecte a la tasca desenvolupada des del Govern de la Generalitat i, evidentment, amb el conjunt d'empreses proveïdores i de serveis en tots els àmbits, que són moltíssimes, com vostè es pot imaginar. El que ens consta, el que ens consta, és aquesta intenció clara de crear una sospita generalitzada sobre les actuacions d'aquest govern i en aquest sentit serem molt contundents perquè no acceptem que això passi i no acceptem que això es pretengui. Per això els parlava de tranquil·litat, de molta tranquil·litat, però lògicament d'indignació. quan diu que serem molt contundents, a què es refereix? Doncs a que som contundents en negar que hi hagi qualsevol actuació des del conjunt del govern, des dels diferents departaments, que no siguin ajustades a la llei, al programa de govern i als mandats del Parlament de Catalunya. Sí, sí. Un dels dos. Endavant. Bé, bona tarda. Respecte a la sentència del, del Tribunal, a la, a la resolució del Tribunal Constitucional suspenent la, les partides que fan referència al referèndum i les consultes, jo voldria un parell de precisions. És a dir, el, el Tribunal no, no només suspèn els punts que ha recorregut el el govern espanyol, sinó que adverteix clarament que, el, que la Generalitat no pot destinar cap cèntim i fa referència explícita al fons de contingència, per, per exemple, eh, a què no es pot destinar res, absolutament res, de la resta del pressupost eh, al referèndum. Voldria que em valorés eh, què li sembla aquest fet, que, que no es limiti només a, a suspendre els punts recorreguts i ja està. En segon lloc, Uh, vostè diu que el govern manté els seus compromisos amb els mandats del Parlament, en la defensa del referèndum. Voldria que em digués explícitament si el govern manté el seu compromís per celebrar el referèndum. I en tercer lloc, uh, el govern va aprovar a la reunió del 21 de març passat una, un, un encàrrec a les conselleries perquè posessin per racionalitzar les despeses relacionades amb els processos electorals. Voldria saber si aquest punt també es veu afectat per la decisió del Tribunal Constitucional. Doncs, si li sembla, començo directament eh, per aquí. Eh, nosaltres no creiem en absolut que aquest acord, que és un acord de govern impulsat per tres departaments i que s'adreça en aquells departaments que tenen competències precisament pel que fa als processos electorals i de participació ciutadana s'orientin cap a mesures de racionalització de la, de la despesa pública. No hi veiem cap tipus de relació i, per tant, creiem que no es veu afectat aquest acord, eh, com, com li deia, per la resolució que avui hem conegut del, del Tribunal Constitucional. Resolució que hem d'analitzar, com es pot imaginar, amb tot detall, pel que fa a l'afectació de les partides, insisteixo, partides sobre processos electorals i sobre processos participatius, competències plenament vigents i estatutàries del govern de la Generalitat, però també aquesta referència al fons de contingència que eh, també en plena normalitat i en funció de cada legislatura i de cada anualitat té finalitats diverses, que són totes, doncs, diguem-ne, plenament compatibles amb d'altres partides pressupostàries. Nosaltres, i ho anunciava també el president, fa pocs dies ens defensarem davant d'aquesta suspensió d'unes partides pressupostàries que, que entenem que són perfectament legals i ajustades a dret, però és evident que haurem primer d'analitzar el contingut sencer des d'una perspectiva jurídica, també des d'una perspectiva política, aquesta resolució que entenem que ens serà notificada en els propers dies, però que encara no hem pogut valorar com a, com a govern. Sí. Sí. Nosaltres mantenim el compromís amb els mateixos termes que hem fet fins ara. Un compromís que està directament relacionat amb allò que és una demanda majoritària, que no disminueix, sinó que es manté i que fins i tot creix a nivell de la ciutadania de, de Catalunya. I de la mateixa manera que mantenim intacte aquest compromís, mantenim la voluntat, insisteixo, de dialogar, de parlar i de negociar allò que la majoria de ciutadans eh, i ciutadanes volen. Estem davant d'un govern, ho explicava perfectament el conseller Rull, que és incomplidor amb allò que s'ha compromès i que és el govern del no davant les demandes que es formulen, que són legítimes, plenament legítimes, des del govern de Catalunya. Tot i així, nosaltres mantenim aquest pols democràtic i la voluntat de dialogar i d'acordar precisament en termes de fer factible aquest referèndum. Sí, consellera. Sí. com ha dit, el, el, la providència del Constitucional amplia el, els, els advertiments més enllà de que són els membres estrictes del govern. Tem el govern que aquests advertiments puguin arribar al que són funcionaris i té alguna manera el govern de protegir els funcionaris d'aquest tipus d'advertiment que, que pugui haver en un futur? Nosaltres no, no podem controlar allò que des del de, eh, govern es demana a cada actuació, a cada moviment que fa eh, el govern de la Generalitat. Entenem que l'única novetat destacable, a falta d'insisteixo, de, de llegir amb, amb una certa tranquil·litat, la resolució és aquesta ampliació eh, dels eh, destinataris amb aquesta també intenció, eh, jo crec que clara, de difondre un determinat eh, missatge. Quan parlàvem de les empreses els deia doncs, per difondre una idea d'actuació eh, incorrecta per part del govern de la Generalitat. Això no és cert i ho combatrem. De la mateixa manera, nosaltres volem aportar la màxima tranquil·litat al conjunt de treballadors i treballadores públics, al conjunt de funcionaris. De fet, en el nostre plantejament, pel que fa al referèndum, sempre hem parlat de la seguretat jurídica dels treballadors i treballadores públics. De fet, amb qualsevol actuació del govern de la Generalitat, aquest és un element i un objectiu de primer ordre. Per tant, el missatge és de total tranquil·litat a tothom. Consellera, perdoni, dono una mica la sensació que no saben què fer amb el del TC. És a dir, vostè ara està insistint en la tranquil·litat, la seguretat jurídica, però la veritat és que avui el TC els posa entre l'espasa i la paret. És a dir, o desobeixen o no desobeixen. Si desobeixen són tres delictes, perquè és malversació. Això ja implica penes de presó, a part d'inhabilitacions, etc. Llavors, eh, jo la veritat és que avui pensava que sortien tot el govern dient assumim tots, signem tots la famosa convocatòria, com va suggerir el el vicepresident Junqueras o farien algun gest més, però és que ara estan entre l'espasa i la paret. És a dir, l'excusa que no s'han llegit bé la interlocutòria a les 7 de la tarda, amb franquesa, no cola. Sap què passa? Que estem ja acostumats a aquest tipus d'advertiments. No és el primer, ni és el segon, ni és el tercer, ni és el quart, oi, conseller Rull. Per tant, què vol que li digui? Nosaltres, eh, ja esperàvem que es produís. He dit que és una una reacció absolutament, eh, esperable per part d'un govern que no sap abordar una qüestió com aquesta, de cap altra manera que no sigui per la via de la judicialització, que no l'hem pogut analitzar amb exactitud, és una veritat com un temple, atès que fa referència a una qüestió tan sensible com ho són els pressupostos. He dit clarament, i ho torno a dir, que mantenim íntegre el nostre compromís i quan surto en aquesta roda de premsa ho faig amb qualitat de portaveu de tot el govern. Sortir sola, sortir molt ben acompanyada, com és el cas d'avui i molts altres dies, però parlo en nom del conjunt del govern. Deixi'm fer-li dues preguntes més, molt més concretes. Primera, vostè, creu vostès creuen realment que Espanya és com Turquia? I una pel conseller Rull. Aquí estem sempre amb el debat de les infraestructures. Jo voldria saber qui va tenir la idea de fer una línia nou. Jo vaig veure un dia un reportatge de TV3 que la línia nou és que... Eh, o sigui, és, és més fàcil anar a l'aeroport amb autobús i més econòmic que anar amb metro, amb la famosa línia nou, que em sembla que ens va costar, no sé si 16.000 milions d'euros, no ho sé. Jo voldria que m'expliqués, a veure, hmm, qui va tenir la idea de fer la línia 9? Molt bé, la línia 9 va ser concebuda en el seu moment en el darrer govern del president Pujol i no va ser concebuda per anar a l'aeroport. La línia 9 no és l'instrument bàsic per anar a l'aeroport. Pot anar també a l'aeroport, però la línia 9 té com a objectiu relligar les línies de manera transversal diverses línies del ferrocarril metropolità de Barcelona aquest és el sentit i continua tenint tota la vigència primer element segon element hi ha una diferència substancial en Madrid i ens sap greu haver de fer referència sempre a Madrid Madrid ha pogut finançar la connexió de l'aeroport en aquest cas sí de l'aeroport cap a la ciutat amb un metro amb finançament europeu amb fons europeus malauradament Catalunya no ha pogut optar aquests fons europeus, entre altres coses perquè l'estat espanyol ha dit que no. Tercer, en conseqüència l'hem hagut de pagar pràcticament a pulmó, nosaltres, nosaltres, i per tant hem hagut de buscar mecanismes i els diversos governs de Catalunya, de manera més o menys encertada, han hagut de buscar mecanismes de pagament diferit. Això també és el que ens passa amb d'altres infraestructures, amb sistemes de pagament diferit que encareixen d'una manera considerable el cost. Si la línia 9 es hagués pogut pagar amb recursos pressupostaris, amb recursos que els catalans tenim, recordin el dèficit fiscal de 14.000 milions d'euros cada any, no ens haguéssim hagut d'endeutar, l'haguéssim pogut fer més ràpid, no haguéssim de buscar, hagut de buscar mecanismes de finançament diferit i hagués estat un estalvi per a tothom. Tenir els recursos que Catalunya genera per fer les infraestructures que el país necessita és molt més barat per a la gent d'aquest país. Haver-nos d'endeutar per fer les infraestructures que necessitem és extraordinàriament car. Es digui línia 9 del metro, es diguin autovies de Catalunya, es digui el, el que correspongui. Aquest és el tema de fons. Però torno a insistir, el mecanisme més ràpid per continuar anant a l'aeroport és l'aerobús. La línia 9 també va a l'aeroport, però no és l'instrument bàsic per anar del centre a l'aeroport. L'instrument bàsic en matèria ferroviària és això que va tan lent que és aquesta llançadora eh, que en aquests moments està executant l'Estat i que hi ha una previsió de recursos en aquests pressupostos que permetria connectar el centre de Barcelona a l'aeroport 20 minuts. La línia 9, i acabo amb això, sí que serveix per una altra cosa i he demostrat que serveix de manera excel·lent, que és per connectar l'aeroport amb la fira. I això sí que ho fa i ho fa extraordinàriament bé. Però l'objectiu de la línia 9 era relligar el conjunt de línies de ferrocarril metropolità en termes, diguem-ne, transversals. Sí, vostè acaba de dir que la, la línia... Em faltava és... respondre ah. una pregunta. Sí? Bé, Espanya té dèficits democràtics importants. Un d'ells és que és dels pocs estats europeus que preveu una actuació de les forces armades dins del mateix territori. A partir d'aquí les comparacions són lliures, amb qui segur que no podem comparar Espanya, malauradament, és amb un país de la qualitat democràtica del Regne Unit, per exemple, que ha estat capaç d'escoltar una demanda de celebració d'un referèndum. Sí, una sí, Vostè diu que la línia, 9, la línia de metro que té plena vigència, ha dit. La meva pregunta és, quina és la data prevista, hores d'ara, perquè entri servei, en servei el tram central de la 9? No hi ha data prevista, vostè sap que estem treballant per aconseguir l'obtenció del finançament a través d'un mecanisme que nosaltres eh, el definim com de redefinició de l'arquitectura financera, que ens permeti obtenir els recursos per afrontar el tram central de la línia 9. Jo m'he compromès en diverses ocasions que abans del mes de juny vostès sabran quina és la proposta concreta que posem sobre la taula. També he reconegut que és un tema d'una extraordinària complexitat. Veurem si ens en sortim, perquè aquí hem de combinar diversos actors. Les empreses constructores, els fons d'inversió, les entitats financeres de tot ordre i hem d'aconseguir que hi hagi una línia de consens entre aquests tres actors i el govern de Catalunya. Eh, perquè el que no té sentit és que pràcticament una tercera part del pressupost del Departament de Territori i Sostenibilitat vagi a pagar la línia 9 com si estigués acabada i no està acabada. Per què? Perquè hem de fer front als sistemes de pagament diferit. I aquest és el problema de fons que té la línia 9. Quan es van acabar els recursos, el govern del president Montilla va decidir de vendre's les estacions, a fer una concessió de les estacions fins l'any 41-42. I ara nosaltres estem pagant els cànons d'aquestes estacions que no tenen el volum d'activitat que haurien de tenir. Mentrestant, el tram central queda penjat. Per nosaltres és molt important que el tram central el puguem acabar, perquè és el que dona sentit a la línia 9 del metro. Perquè les dues extremitats sense tram central tenen uns nivells de mobilitat inferiors als inicialment previstos. Quan hi ha el tram central es zona coherència en el conjunt de l'actuació. Hi ha alguna pregunta més o passem al castellà? Sí, endavant. En el cas que el Tribunal Constitucional acabi impugnant les partides del referèndum, això impedeix al govern a convocar eleccions? Ja he contestat abans. Estem parlant de les partides que fan referència el procés, els processos electorals, efectivament, els processos participatius, davant d'això nosaltres tenim capacitat de, de defensar-nos davant d'aquesta resolució, és que el com que estudiarem hi ha la possibilitat de plantejar un recurs. El que és evident és que no se'ns pot impedir la capacitat que té el govern de la Generalitat amb aquelles matèries en les quals és plenament competent. Això val per una convocatòria d'eleccions, això val per qualsevol procés participatiu que se'n fan diversos eh, al llarg d'un exercici. Eh? Per entendre'ns, hem, hem treballat un procés participatiu en matèria de reforma horària, sense anar més lluny, ho presentàvem aquest passat dilluns aquí al Palau eh, de la Generalitat. Ho farem amb altres, amb altres aspectes. Per tant, eh, ens, ens costa de creure que s'impossibiliti fer allò pel qual eh, tenim un explícit reconeixement competencial i estatutari. Però, insisteixo, analitzarem aquesta resolució i ens defensarem eh, de, de, dels efectes que pugui tenir la mateixa. Què més? Hi ha alguna pregunta en castellà? Doncs endavant. O no? No. No, no hi ha la pregunta en castellà. Pega. Fantàstic. <laughs> doncs d'acord, moltes gràcies. Sí, perdoni, perdoni, aquí a les cabines de ràdio. Sí? Sí, jo sé que vull alguna pregunta en castellà a, al voltant de la reacció que deia vostè sobre la suspensió per part del Constitucional d'alguns de, punts concrets dels pressupostos i, i en aquest sentit també reiterar si vostè veu marge per poder seguir a, tirant endavant amb el, amb el referèndum malgrat aquesta suspensió i els requeriments que que han arribat als membres del govern i també a més persones que no formen part estrictament del, del Consell Executiu. Gràcies. I, I una reacció també al senyor Rui sobre els pressupostos. Molt bon. bé. També, gràcies. Les inversions. Muy bien. Estos pressupostos representen una desautorización rotunda del president Rajoy per parte de su ministro de Hacienda. estos pressupostos básicamente cuestionan los elementos fundamentales de los compromisos del presidente Rajoy la semana la semana pasada. Por tanto, el nivel de credibilidad que nosotros ya lo calificamos como estridentemente bajo um, queda fulminado con la presentación de estos de estos presupuestos que recordemos que uh, son los terceros presupuestos más bajos desde el año 2001 en relación a Catalunya. Per tant, la pretendida eh, lluvia de recursos imprescindibles per a fer eh, infraestructures bàsiques de Catalunya queda desacreditada solo al cap d'una setmana. La impugnació i la suspensió de determinades partides pressupostàries eh, són la reacció i la resposta més que previsible del gobierno, del estado y de su eh, obsesión por impedir aquello que es una demanda mayoritaria en cataluña y que se llama referéndum. afecta a determinadas partidas relacionadas con procesos electorales y procesos participativos. en ambos casos, el gobierno de la generalitat tiene plenas competencias eh, estatutarias. mantenemos eh, nuestro compromiso. Mantenemos intacto nuestro compromiso en relación a todo aquello que forma parte de los mandatos uh, del Parlamento, que forma parte del el plan de gobierno y ello implica, lógicamente, el compromiso con el referéndum, que es aquello que genera más consenso en Cataluña. Existe un acuerdo, un consenso parlamentario más que evidente, pero también una mayoría eh, social, nos lo recuerda la última eh, encuesta del CEO, justo la semana pasada, y eh, a partir de ahí, como Gobierno, insisto, mantenemos eh, intacto nuestro compromiso en relación al referéndum. ¿Y ahora, si no, ya preguntas? Sí. sí, sí, no, no, la BETCH. En castellano también está en investigación de la Fiscalía a las empresas que están trabajando con, con el gobierno. Bien. Um, en relación a estas um, investigaciones uh, en relación a determinadas empresas. Como, como Gobierno aceptaremos que se quiera eh, crear, que se quiera generar eh, la más mínima sombra de duda en relación a las actuaciones del Gobierno de la Generalitat, unas actuaciones que son del todo ajustadas a la ley del todo ajustadas a los mandatos parlamentarios y a nuestro programa de, de gobierno. Si es cierto que existe un grupo de personas a nivel de Fiscalía General del Estado pendientes de todos nuestros movimientos y actuaciones y declaraciones, pues seguramente les vamos a dar mucho eh, trabajo porque eh, somos un gobierno comprometido con lo que nos pide la mayoría social y la mayoría eh, parlamentaria, que estamos absolutamente tranquilos en relación a todas las actuaciones del Gobierno de la Generalitat, pero desde luego seremos contundentes para impedir que eh, el Gobierno del Estado, a través de los órganos judiciales, pues pueda intentar crear una sospecha generalizada allá donde no hay ningún motivo para hacerlo. Molt bé, doncs moltes gràcies.